Jo un dia apuntava en una entrevista, una entrevista que vam fer, que hi ha segurament, diversos elements que condicionen el fet de que alguna persona pugui apropar-se a un moviment d'aquests. No? Un és la crisi de valor general de la societat occidental. No? És a dir, avui dia ja no es defensen els valors, no hi ha valors. A l'escola sembla que no sigui prioritari, s'estan prioritzant molt les matèries instrumentals, no? Cada vegada hem tingut moltes queixes de professorat. Cada vegada hi ha menys filosofia, menys música, menys educació física, menys ètica, i en canvi més informàtica, més llengua, més matemàtiques, més no sé què, no? Clar, això què fa? Pues que la gent sap molt de cursos instrumentals, però l'element de reflexió, que són els valors, això no hi és, no? Si això li sumes la crisi econòmica, ecològica i social que hi ha, la manca, l'atur juvenil, la pobresa, la degradació ambiental, clar, tot això acaba que la gent l'estan enfocant cap a un carreró sense sortida, sense futur. I quan la gent no té un futur, bueno, s'apunta a qui sigui. No? Llavors tornem a encaixar els salvadors de la pàtria. No? Quan la gent no té futur i està perduda, sempre hi ha el populista de torn que sembla que porti la solució, no? Sembla que porti la solució. I això és molt perillós,